que la nostra presó és injusta, com injust és i serà el nostre judici. Ajudeu-nos a explicar arreu i a tanta gent com sigueu capaços que no hi ha delicte, entre altres coses perquè tothom sap que no hi va haver cap violència. No aconseguiran convertir un dret, l'autodeterminació, en un delicte. La seva perversió serà el fonament de la nostra llibertat. El que demostren amb tot això és que és un estat feble, malgrat tot, perquè és un estat que només té el poder, no té ni la justícia, ni la veritat, ni la democràcia. L'únic que li queda és el poder. Però aquest poder també som capaços de vèncer-lo. Ho vam fer en el període que va de l'11 de setembre al 3 d'octubre. Vam demostrar que érem capaços de vèncer-lo. Avui som aquí i hi serem sempre que faci falta, perquè ja hem demostrat que ni la presó, ni la repressió, ni la seva violència no poden ser mai cap límit, perquè no hi pot haver mai límits a la democràcia. I no, que no ens vingui el govern de Pedro Sánchez dient que aposten pel diàleg quan després segueixen mantenint aquestes falses acusacions. Que retirin tots els càrrecs o seran còmplices amb l'extrema dreta de Vox. El govern del PSOE i l'extrema dreta asseuran al banc dels acusats a homes i dones demòcrates. El meu amic Jordi Cuixart, aquí mateix on som ara, en aquest mateix escenari fa un any, defensava la democràcia i ho defensava brandant aquesta pancarta on diu democràcia i aquests mateixos valors de la democràcia que fa un any estaven en risc, ara encara ho estan més. I no passaran. Visca la llibertat i visca la república!